Rafa. Rafa, Narcís. De veritat. Estàs gravant, ja? Necessitàvem esquiar amb vosaltres. Quina pena que ens heu perdut però aquestes pistes. Tanta pena. De ens ara em farà dintre. Jo tinc pena que em penjo. Estic molt trista perquè m'he perdut la millor neu. M'estem passant pel... Espera, que fil... Ignorant tots. Mira, mira quina pena la neu aquesta d'aquí. Que ens estem perdent. La millor neu ens hem perdut. Tenim una pena tots de perdre'ns la millor neu del dia. La millor, eh? Ha sigut la millor. Ja no feia fred, eh? És que em fa molta pena. Aquí, el Rafa. Here we go! A one, two, three!